Hola, el meu nom és Teodoro Fernández Micó i a continuació vaig a presentar-vos de forma gràfica i visual el treball final de màster que he realitzat, el qual s'anomena la gamificació en educació primària. El treball s'emmarca en el màster oficial d'Educació i TIC de la UOC i concretament en l'especialització de docència en línia, i el meu professor col·laborador és Omar Marín Rojas. En aquesta presentació es disposa d'un índex menys extens que en el treball definitiu amb l'objectiu de sintetitzar els principals continguts i anàlisis des d'una perspectiva personal. Per tant, primerament ens situarem en la introducció i plantejament del tema d'estudi. Seguirem amb els antecedents extrets d'experiències en el camp educatiu actual, el marc teòric analitzant els conceptes rellevants. Després seguirem amb l'anàlisi i discussió de la problemàtica amb una proposta hipotètica de disseny, les conclusions i finalitzarem amb les línies futures de treball. Pel que fa a l'objectiu d'aquest treball fi de màster, aquest va encaminat en explicar els objectius estrets de la revisió bibliogràfica sobre l'impacte de la gamificació en la motivació escolar de l'alumnat d'educació primària. He escollit aquesta línia d'investigació per la seva estreta relació amb la meva tasca docent, en aquesta etapa educativa, on he pogut observar la desmotivació i falta d'interès que mostren els alumnes davant les formes d'ensenyar tradicionals. Per això, he considerat una temàtica molt interessant d'investigar sobre una metodologia que engloba el joc i les TIC com elements potenciadors de l'aprenentatge. Analitzant la literatura, he trobat diferents experiències gamificades que es destaquen en l'actual panorama educatiu. San Pedro, Muñoz i Vega defensen l'ús del videojoc que integra elements gamificadors com una eina potent, millorant el rendiment dels nens i nenes d'infantil. En primària, Molina, Ortiz i Agreda presenten a través del seu treball l'estudi i experiències que generen un clima estimulant, incrementant la motivació de l'alumnat en l'aprenentatge. Per la seva part, Espinosa, Pozuelo, Mata i Quintero demostren, a través de les seves experiències a secundària, que la gamificació també fomenta el treball cooperatiu i atén els diferents ritmes d'aprenentatge. Per últim, pel que fa als estudis superiors, les experiències de Revuelta, Guerra, Pedrera i Contreras demostren que la gamificació en la universitat augmenta l'interès pels continguts i potencia l'ús de les TIC. En el marc teòric presentarem els conceptes de motivació i gamificació, a fi d'oferir una perspectiva conceptual entenedora. La motivació, segons els diferents autors consultats, es considera el motor que mou les persones per realitzar una acció determinada, generant-se un procés intern estimulat per factors externs o interns. La motivació presenta un paper fonamental en l'aprenentatge dels alumnes. Les emocions es troben íntimament relacionades amb la motivació i diferents treballs com el de Peck-Run en 1992 afirmen a través dels seus estudis que les emocions positives influeixen en la millora del rendiment escolar quan es troben aquestes presents en l'estudiant, mentre que les negatives mostren efectes oposats. D'altra banda, després d'analitzar les diferents definicions d'autors pioners en el camp educatiu i la gamificació, aquesta es presenta com una estratègia metodològica que utilitza els elements del joc més captivadors i lúdics amb l'objectiu de recolzar el procés formatiu i així convertir l'experiència d'aprenentatge en una autèntica aventura. No sols és una eina potent en l'educació, sinó que altres camps professionals l'estan aplicant degut als seus múltiples avantatges, com per exemple la salut, el govern i el món empresarial. Els elements del joc són l'estructura d'un sistema gamificat i aquest es divideixen en mecàniques, dinàmiques i estètica. El seu ús correcte, equilibrat i coherent amb els objectius educatius proporciona autèntiques experiències que destaquen per la immersió que s'ofereixen els jugadors al jugar. Ara comencem l'anàlisi i discussió sobre el tema, a través d'una problemàtica donada de l'estudi de les TIC, la motivació i la gamificació. La llei actual, concretament l'ordre emesa pel Ministeri d'Educació, Cultura i Esport 65/2012 del 21 de gener, ens dona pistes sobre la gran importància per desenvolupar la competència digital en l'alumnat d'educació primària. En aquest apartat, troba destacada rellevància els múltiples beneficis que generen les TIC a l'aula, fomentant la motivació intrínseca i extrínseca a través d'activitats a l'aula. Tot i això, es mostren estudis com el realitzat per TICSE
que afirmen la predilecció que tenen els docents de primària per utilitzar tecnologies s'associen a formes d'ensenyar tradicionals que deriven en avorriment i desinterès. Es considera oportú reflexionar sobre la necessitat de formar correctament als docents per poder proporcionar les habilitats i coneixements adequats a l'hora d'integrar les TIC en les seves aules. En aquest sentit, com a resposta a mètodes d'ensenyar allunyats de l'estímul de la motivació, apareix la gamificació com una metodologia motivadora i innovadora. Es demostra l'existència de diferents teories i models que són inductors de la motivació intrínseca i extrínseca, afirmant així una base metodològica que fonamenta els pilars de l'aprenentatge a través d'aspectes motivacionals. Seguint aquesta evolució de la problemàtica, arribem a la gamificació en l'etapa de primària, on es poden observar l'existència de projectes gamificats que s'allunyin de la qualitat esperada d'una gamificació, degut, sobretot, a la desinformació docent. Investigant en la literatura sobre com valorar l'impacte real de la gamificació, s'ha trobat una eina molt interessant, el model SAMR, ideat per Marczewski, el qual avalua experiències d'aprenentatge a través de 4 nivells. Gràcies a aquest model, s'ha demostrat l'existència de diferents gamificacions que realitzen una transformació i millora en l'aprenentatge. Aquí podem observar 3 experiències, com són la del camí a Olímpia de Siscar, el projecte de Pokemats de Ayueva i Hogwarts Adventures de Cánovas. En aquest assaig s'ha fet una proposta de disseny dirigida a l'alumnat de cicle superior i susceptible de ser introduïda a qualsevol àrea del currículum, amb una durada trimestral. El model pedagògic escollit és el connectivisme, amb una metodologia que fomenti el protagonisme i la participació de l'alumne, potenciant l'ús de les TIC a través de la gamificació i el recolzament d'altres estratègies com són el treball cooperatiu, l'aprenentatge basat en projectes i el flipped classroom. S'han utilitzat activitats individuals i cooperatives i s'ha escollit Wix com la plataforma per donar suport a l'aprenentatge presencial. L'avaluació serà sumativa i contínua, portada a terme per mitjà de diferents estratègies d'avaluació i les rúbriques i el e-portfoli com instruments avaluatius. Després de realitzar el treball, s'han arribat a una sèrie de conclusions, les quals els resultats obtinguts ens mostren que existeix una clara millora en la motivació i el rendiment escolar gràcies a l'ús d'aquesta eina metodològica. S'ha pogut comprovar l'impacte de la motivació en l'aprenentatge i la manera amb la que incideix la gamificació en els processos motivacionals dels seus destinataris, augmentant així el rendiment en el procés d'aprenentatge. A través dels diversos estudis empírics i experiències analitzades a la bibliografia, també s'ha demostrat els diversos beneficis i avantatges que proporciona la gamificació en l'alumnat de diferents etapes educatives. També s'ha pogut concloure el paper destacat que tenen les TIC en aquesta tendència. Aquestes es presenten amb un gran potencial que recolza la gamificació i s'ha pogut veure diferents exemples que demostren els seus efectes influint positivament en la motivació intrínseca i extrínseca dels alumnes. Amb tot això, gràcies a l'estudi, s'ha pogut veure el caràcter modern i contemporani que presenta aquest enfocament metodològic i el seu possible potencial futur que mostra amb el seu desenvolupament. No obstant, convé incidir que per portar a terme aquesta tendència a l'aula és necessari una formació adequada dels docents per poder implementar la gamificació amb certes garanties d'èxit, així com una bona planificació cuidant els aspectes de disseny i atenent als interessos i característiques dels destinataris. També és important l'evolució en les funcions del mestre i l'alumne, que possibilite un ensenyament adequat que potenciï les habilitats, destreses i competències de les noves generacions. Per concloure, una vegada realitzada la investigació, en les línies de treball futures, m'agradaria que es fomentessin vies de divulgació entre el col·lectiu docent, amb l'objectiu de proporcionar eines i recursos pedagògics. L'elaboració de treballs que orientin la implementació de les TIC en experiències basades en la gamificació. Que es realitzen estudis que analitzen la viabilitat d'experiències gamificades en funció de la temporització establerta. I més treballs que evidencien, a través d'estudis, dades i resultats, l'efectivitat de la gamificació sobre l'alumnat en les etapes d'educació infantil i primària. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu.